Que ja grava, estem live. Estem live. Hosti, és molt còmode estar aquí, no? Ei, Sí? estàs bé? Portes el cinturó, Home. Gràcies, Jordi. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Hola, bona tarda. Anem a ser aquí. Ei, després de... el rànquing. Ostres, quin rànquing, no? Uau. Quina pel·lícula anem a veure? Avui anem a veure una readaptació, Quina? reimaginació. De Disney, perquè Disney no està patant als cinemes de pel·lícules. No. Bueno, Disney potser té a casa teva i no ho saps. Disney? Doncs anem a veure Aladdin. Oriol, explica'ns de què va Aladdin. Per què anem a veure Aladdin? Perquè no hi havia gaire més alternativa. Jo és la que més il·lusió em fa. I és una pel·lícula que he vist molts cops quan era petit. Un moment. El Rei León i Aladdin. Estem a punt de veure una pel·lícula que a l'Oriol li fa molta il·lusió. Un segon, no us fa il·lusió? Però a mi em fa il·lusió veure amb dibuixos. A mi que la facin amb persones que no entenc aquest vici. Ulo, ja sabem qui ve. Sí, és que no ho entenc. Avui, Billy, bla. Perquè no entenc aquest vici de fer les pel·lícules en dibuixos que han marcat una infància amb persones. Oriol, explica'ns la sinopsis, que potser algú no la sap. Però quant de hate? Ja. Tio, No, és ja. la història de l'Aladdin. Va. De com en Jafar, el conseller del Sultan. Sultan, no em surt mai el nom, intenta enganyar l'Aladdin perquè li aconsegueixi la làmpara del geni. I al final aquesta làmpara la té l'Aladdin. I què et fa aquesta làmpara? No sé. Doncs fa aparèixer el geni que et concedeix 3 desitjos. 3 desitjos. I quin és el desig de l'Aladdin? Doncs ho veurem, però veurem la diners. història d'amor amb la Jasmine. És que de debò no us fa il·lusió veure? No, ja ho he vist. Bueno, sí, no, te és igual. puedo enseñar. I a més, una de les coses que he vist és que Cosas maravillosas. Les bandes sonores. Ven, princesa, de nena, te llevará, un mundo ideal, un mundo ideal. les bandes sonores de les pel·lícules amb carn i ossos que han Espera, un moment. Que tinc ara mateix les retines. la banda Cremaletes. sonora de les pel·lícules que han fet amb carn i ossos Sí. no les han posat. Jo en el tràiler he vist un mundo Ja, ideal. jo també ho he vist, Doncs ja però està. Vale. crec que t'esperes una cosa que no et trobaràs. Espero que sí. Després d'això, jo, si voleu, us explico qui són els actors. Això ja us ho puc avançar, que d'Aladdin tindrem en Mena Asut, I direu, Qui Mena, és? d'on ha sortit? No ho sé, no ho sé. Tinc una anècdota que afegir. Sabíeu que el primer dia en Will Smith no sabia ni qui era aquest noi? Estava en Will Smith en el set parlant amb el director, es va acostar I li va aquest donar noi. l'aigua, no? Es va acostar Em aquest pots noi. aguantar l'aigua? No, t'ho juro. Sí, xaval, Ho veus? explicaven. Em pot passar el cafè? Gràcies. I es va acostar aquest noi i el Will Smith es va pensar que era un ballarí o així, se va caminar mirant del pal. Què fots? Què fa? Què fots? Què Estic fa? parlant amb el director. Tu saps qui sóc jo? Tu saps qui? Sí. Parlant de Will Smith, tenim en Will Smith, fent de geni de la làmpada, Jo aquí tinc el cor que... Aquí t'ho compro. És que ara m'ha caigut molta controvèrsia. Bueno, Doncs jo el Will Smith, perdona, t'estic tallant molt, Jordi, però és que estic molt content avui. ja veig. En Will Smith què? En Will Smith, en el tràiler, a mi, quan no va de blau, m'agrada molt. Quan va de blau... Ja, molt pesat. Costarà millorar, superar o igualar per mi un geni de Robin Williams, de l'original, que allò era un desfase. Amb aquell somriure... Home, i de Jasmine tindrem la Naomi Scott, una noia que la coneixereu de fent poca cosa, com ara... També. Sí, ostres. És la Power Ranger rosa de la nova pel·lícula que van fer fa relativament poc. Ni l'he vist. No l'he vist. I surt a Terra Nova, no sé si heu vist la sèrie. Sí, molt bona, Terra Nova. A mi Terra Nova em va agradar moltíssim, l'únic que, pel·lícula tan de bastafer-la que ni Disney podia... Sí, ens la van tallar. Era de Disney? No era de Disney. Ah, va. Gent en background. Poc pressupost. Poc més. Han però el deixat director- pressupost en el geni. Sí. I en el director, que és... M'agrada que em faci aquesta pregunta! Te l'he lligat, Perquè és ni més ni menys que l'inigualable Guy
Ritchie. L'Adrià és molt fan de Guy Ritchie. Molt fan. El que passa és que no veig per on Agafar-lo. aporta valor en Guy Ritchie en aquesta pel·lícula, perquè és director de Rock and Rolla, de Snatch, Cerdos y Diamantes, de Operación Ángel, Rei Arturo. de El Rei Arturo, que no he vist i crec que no cal que vegi. No cal que vegis. D'acord. El tema és, no sé què fa aquest director aquí, perquè és un director que es caracteritza molt per tenir molts personatges, definir-los. És un director que fa que les coses vagin ràpides. T'apareix aquí que aconsegueix el no sé què, llavors talla i el tal. Jo crec que això li pot donar... Els talls. Dinamisme. Expectatives per la pel·lícula? Vaig a veure una cosa que ja he vist i que m'agrada molt més els dibuixos. Per tant... No sóc gaire fan. No, em sorprèn que estiguis tan content. I a mi també. És que no ho entenc. Bueno, ho saps tot, saps que l'alfombra vola, que de la làmpara surt un geni. I és que no dic al final perquè potser algun il·luminat no ha vist Aladdin, ha dit, ostres... No, jo disfruto de lo que és el cinema, no? De les pel·lícules. Ara, confio menys zero amb tot l'elenco, menys amb Guy Ritchie, que pot ser que salvi alguna cosa insalvable. Doncs jo us diré que tinc moltes ganes de veure-la, no sé, em fa molta il·lusió, és que de debò vaig amb il·lusions. Molt bé. Molt bé, Oriol. Doncs bé. És Disney. A veure si se m'encomana una mica, perquè jo... Bueno, doncs ja està. Si Ja ho tinc. Un mundo ideal. Un mundo ideal. Podamos descobrir... Déu-n'hi-do amb la pel·lículeta! Sí, no ha cantat. Sembla que m'hagi agradat. Parlem-ne. Quant de hate des del primer minut, tios. Perdona, No. ets un geni de la llàntia, tu? Demana'm que et demani un desig. Demana'm un desig. Que Disney no faci mai Aladdin amb carn i ossos. Quanta bilis que estic veient a tanta veure. bilis, Per mi és la pitjor pel·lícula que he anat a veure aquest any amb moltíssima diferència. Dures declaració. Més igual que el tio hater, més igual que el tio. Molt dura. Estàs molt fora. La pitjor pel·lícula que he anat a veure amb moltíssima diferència. Vas descarriladíssim. Moltíssima. A mi m'ha agradat. A mi Hi no ha m'ha hagut agradat. coses que m'han fallat, però m'ha agradat i jo he cantat, tio. Gens. M'ho he passat molt bé. I m'ha recordat a quan era petit. Jo he de dir que és una pel·li que apostava per la nostàlgia, no? Apostava molt fortament per la nostàlgia i a mi m'ha portat la nostàlgia d'un tronyo amb un ponyo, perquè realment apel·lava per la nostàlgia i per mi no ho ha aconseguit, em sap molt de greu. Dos coses que m'han agradat de la pel·lícula. La primera, l'alfombra màgica. Espectacular, m'ha encantat la forma màgica, per mi, el millor personatge. Segon, els espectacles en general musicals, a veure, és Disney, i això sap fer molt bé. I si t'agrada en 2D, òbviament t'agradarà en 3D, però vaja, això molt bé. Coses que no m'han agradat, l'ambientació, els personatges, sí, no m'he cregut res. I segona cosa que no m'ha agradat, que canviessin coses de la història, perquè sí. Jo, dues coses que no m'han agradat. Com pot ser que amb 1 hora i mitja de pel·lícula de dibuixos em treguis una història molt més connexa i molt més compacta i que me la cregui més que amb 2 hores i poc de pel·lícula. Com és possible? Apel·laven tota l'estona a la nostàlgia. Ai, que hem de posar això, hem de posar això, hem de posar això que surt a la pel·li. Més que cert! l'argument que havia d'entrar nou. Oh, que cert! No ho han sabut fer, no han sabut fer res. Bé, sembla que... Ostres! Que Criticutres fa justícia al seu nom, No pot acabar, es veu, vídeos a 1080. Tot això ho fem perquè molta gent ens diu que des que esteu a 1080 sou uns bohemis. Ara aneu de famosillos perquè ja aneu amb Fou Pro, etc. No, Hem de fer els orígens. Hem de fer un back to the roots per Ara, saber d'on venim i De cap fet, on anem. a tots els vídeos farem com a mínim 5 minutets amb 360. Heu de descobrir on és. Bueno, seguim on anàvem perquè jo no estava content. No estaves content, oi? Bueno, cap dels dos, No. Segona cosa. Qui és el director de càsting d'aquesta pel·lícula? Perquè els personatges són fatals. Però no els personatges, els actors. Els actors són molt dolents. Jo no m'he cregut a cap dels personatges que hi ha hagut. Jo cap. Hi ha un actor important i inclús a ell no me l'he cregut. Coses bones. M'agrada la banda sonora perquè ja existeix i m'agraden els efectes especials del poder del geni. Molt xulos. Bueno, després de la bilis d'aquests dos, començarem les coses que no m'han agradat. La primera és en Jafar. Estic d'acord, Adrià, el càsting d'en Jafar és lamentable. En Jafar, però, vosaltres estàveu amb gente, no fa por, perdoneu. Tu et mires Aladdin ara
que tens 28 anys i no et farà por. M'hi nego a acceptar això. Mires a la Dinara, mires en Jafar i et cagues a les calces En Jafar comparat amb és ell. un mal cast. Parlem de com l'Oriol ha canviat la seva veu crítica que ha tingut des que hem començat Kiri Gutres avui. Fins on arriben els tentacles de Disney? Parlem Fins a de- casa de l'Oriol, que li ha arribat un matí amb molts diners per dir que aquesta pel·li és boníssima. No estic dient que No sigui... s'entén que el crític més... Crític? A Bohemian Rhapsody, no, és que la pel·lícula... A totes les pel·lícules sempre intenta desgranar-ho. No, tios, no ens deixem portar. I s'asseuen a aquesta pel·lícula i tota la pel·li així. Aplaudint amb la resta de cinema, que tots reien i tots... Que bona! No és bona. Què? Mola, la cançó, a la 100%. Puc continuar amb la meva crítica? Que per favor, no. Continua. Llavors, segona cosa Si dolenta. se li pot dir crítica, clar. Mare meva. Té, vols la pastilla sabó per sabonar-nos? Segona cosa dolenta. Segona cosa dolenta. Sí que és veritat que la trama que han canviat i s'ha allargat una mica. Una mica. Una miqueta. No, ho accepto. Si són la una, ja. Puc dir les dues coses bones i ara ja em salteu el jugular. Sí. M'ha agradat molt, i no m'esperava que m'agradés, per quan vaig veure el tràiler, en Will Smith, l'Aladin i la Jasmine. La història d'amor, a mi, m'ha agradat. Perquè ja coneixies l'anterior. Em sap greu, Sí. Però la compres perquè Perquè la saps història d'on d'amor ve i no la saps compres. que aquell ha d'anar amb aquell. Perquè si no, no la Jo compres, me'ls he tio. cregut Oriol! i m'he emocionat No. amb la cançó de Un mundo ideal. I la relació amb el Geri m'ha encantat. Vale, amb orgull! Vale, m'ha encantat. 10. Vale, quan estava a la festa i el Geri estava fent allò, a mi m'ha encantat. Que ho entenc. Com li foten Yeah. tot això i altres coses que I t'has segona explicat que li cosa, agrada a tothom. segona cosa que m'ha agradat molt. Els colors m'han encantat. Els colors? M'han Però encantat. si tot Eren plastidecos, Però si tio! si tot era amb llum blanca, Tu te'n recordes tio. quan en l'Aladin ha saltat, al principi de la pel·lícula, quan ha saltat una paret, aquella paret me l'he trobat al Tutuki Splash de PortAventura, tio. Entrem actors, sisplau. Entrem Entrem actors actors. i parlem d'en Mena, Es deia Mena. Mena Ja sé per A què no mi el coneixia, Mena no ja m'ha sé per què no el desagradat. coneixien. No m'ha desagradat. Aquest. Perquè ningú l'hauria de conèixer. No estic d'acord. El noi ha fet el millor que ha pogut. No. Molt poc, em sap greu. No és un gran No té actor. carisma, no sap Però fer, no. l'Aladin, el 2D, te'l creus 100%. Les expressions que fa, el que sent, com ho viu, la il·lusió que té per les coses, tot. Aquest noi no me l'he cregut gens. L'Aladin, potser, No, amb no me l'he 2D, cregut. potser és el personatge amb més carisma masculí És de molt- Disney, que no està a l'alçada de l'Aladin. Però és que aquest tio no està a l'alçada de l'Aladin, el geni. No hay un genio tan genial. Com Robin Williams. Exacte. Espera un momento. ¿Yo soy tu amo? ¡Premio al canto! ¿Qué deseas de mí? Y frecuentemente imitado. Com el 2D, perdó, en Will Smith és en Will Smith i mira, fa gràcia i tal, Sí. però no és el geni. Sí que és veritat que no es pot comparar, perquè és que són diferents el geni d'en Will Smith amb el d'en Robin Williams, però el d'en Will Smith a mi m'ho ha fet passar bé. A mi hi ha moments que m'ha sobrat infinit, que em feia Bueno. una mica de vergonyeta aliena, A mi sincerament. també. I el Sultan és un punt molt important de la pel·lícula. D'acord. Perquè es deixa portar per tot, tot li fa gràcia. Sí. Ai, mira aquest, té un monito, té una alfombra. Tot li agrada. I aquest tio, És que és veritat. apàtic, Oh, completament apàtic. Oh, que és cert! En quant a director, a mi Guy Ritchie m'ha fallat en aquest sentit, perquè jo m'esperava Aladin, que repeteixo, la pel·li no m'ha desagradat, però els tocs de Guy més Ritchie, dinàmic. sí, no els he vist. A Guy Ritchie li hagués dit, tio, tens això, o una de dues, o fas exactament el que és la pel·lícula Aladdin, o fas una pel·li per tu que es digui Aladdin i fes el que tu et doni Sí, la gana. doncs que- Perquè això de quedar-se a mitges... Perquè hi ha moments que dius, no. això és Guy Ritchie. Però... Sí, però escenes. No, gaire. Escenes supercurtes. I per mi, en quant a banda sonora, m'han encantat els balls i les cançons, punto. Sí. I critiqueu això, critiqueu això. No es pot, és el no que es pot destaco. criticar perquè estàs basant d'una cosa que ja existeix, una cosa que ja era bona en el seu inici. Per tant, no pots dir, no m'agrada la cançó, clar que t'agrada la cançó. Bueno, anem a valoracions? Valoracions. Va, comenceu vosaltres i ja acabo jo. Jo li poso un 3. Ual! No puc Vaya posar-li hater. millor nota. És que no em sembla una bona pel·lícula. És que Jo- només tinc bo la música, però és que la música ja existia. I l'argument també, verdad? I no m'ha convençut. Que amb aquesta pel·lícula el que volen és apagar la nostàlgia perquè tu ja vagis amb més ganes i t'agradi. En teoria ja com abans d'anar-hi, no? I jo li poso un 4. Vale? Jo no l'aprovo aquesta pel·lícula. Per què?
Perquè si ells apel·len a la nostàlgia... Esteu suspenent, perquè una cosa... En sèrio esteu Sí, suspenent? totalment. Si ells apel·len a la nostàlgia perquè una cosa t'agradi més, amb mi han aconseguit el contrari. Perquè és com agafar una cosa que està bastant molt ben feta, perquè la pel·li de l'Alien és xula, i ja han dit, bueno, fem això i a la gent els hi molarà. No. Jo ets a dir que a mi sí que m'ha agradat. És una pel·lícula de Disney. Jo crec que si us va agradar Aladdin, aquesta pel·lícula us agradarà. El cast, s'ha de ser conscient de que sí, que amb el cast hi ha hagut algunes espifiades. Les cançons les he gaudit moltíssim. La història m'ha agradat i m'ha agradat en general. I s'ha fet una mica lenta la pel·lícula. Però per mi això no treu que sigui una bona pel·lícula i que li doni un 7. Molt bé. Deixa'm dir-te que estic al·lucinant. Bé, doncs... Quant t'han pagat a Disney? No sé per on No m'han pagat diners. No t'han pagat. L'argument de la pel·lícula és bo. Bueno. Com està feta? No. Good luck and enjoy. Nois, si us ha agradat Aladdin, jo crec que us pot agradar. A mi no. Bueno, Adeu. Vagi molt bé. Fins on arriben els tentacles de Disney? Parlem Fins a de- casa de l'Oriol, que li ha arribat un maletí amb molts diners per dir que aquesta pel·li és boníssima. no estic dient que No sigui... s'entén.